Agulles de camp, agulles de camp, agulles de ganxo, de roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. Agulles de camp, agulles de camp, agulles de ganxo. Alça! Que aprofite, segadors! Sí, anirem a fer la segona. El que he dit que no va sentir que el cavall coix que no balli, si més podem ballar tots. Jo he dit que ens convidem els que no menys i ballin, perquè la vida és així, és un menys i l'altre balla per no haver de menjar. Bueno, doncs mentre un menja, l'altre està sentat, els que canten cantaran i els que vulguen poden ballar. Farem una habanera. Esta habanera mos agrada molt cantar-la justament aquí a Avià, perquè va néixer tot aquí això d'esta habanera. Ara els explico un poques paraules de com va anar. Nosaltres vam vindre aquí una vegada ja fa uns anys i vam coincidir amb un home que encara és de més avall que allà nosaltres. A nosaltres ja mos ho diuen. Vosaltres sou d'allà baix. Pues sí, pues este que us explicaré, que era el senyor Pep Jimeno, lo Butifarra. Este en cas de més avalls perquè és d'allí de l'Albaida, 400 quilòmetres avall de l'Ebre, és dir, tocant com aquell que diu a les terres ja murcianes, encara que allò encara és de la província d'Alacant, si no m'equivoco. Aquest home i nosaltres ens vam conèixer aquí a Avià i en acabat vam fer un compacte que es diu ara, el vam fer junts en cançons d'allà baix i d'aquí per a donar a conèixer aquelles coses que ens uneixen la gent del País Valencià en la gent del Principat. De tota aquesta història va néixer esta habanera de canyes i fang, una habanera que la van fer a una barraca, una construcció típica del Delta, feta de palla, feta de fang, feta de borró, ecològica totalment, i allí va néixer esta cançó, esta habanera bonica, que la cantarem per a tots vostès, on diu allò tan bonic que dius, Paco, com dius allò per a començar? Entre canyes i fang, los colors d'arrossar van posar-se a cantar i a ballar els que vulguen. Alça! De l'una a l'altra terra hem trobat un bon racó, prop de l'aigua i d'unera, en un cel ple de claror.